Avui us ensenyaré com saber quan passa per sobre del vostre cap l'anella de satèl·lits Starlink o qualsevol altre objecte. És ben senzill, simplement heu d'entrar en aquesta pàgina web, donar-li permisos d'ubicació i un cop a dintre veureu que la pantalla es divideix en tres zones. A la primera de totes et surt el dia i l'hora, que passarà un objecte per sobre el teu cap. Té una previsió de 5 dies vista. Selecciones el dia que t'interessa i a partir d'aquí veuràs en la simulació en 3 dimensions de la Terra, on tu ja estàs ubicat, doncs veuràs per on te passa aquest satèl·lit. La part més divertida de totes és la tercera pantalla, que gràcies al OpenStreetMap et fa una simulació de la teva ubicació, del teu carrer, de l'adreça que tu li has posat i t'ensenya el cel i per on te passarà l'objecte, per la qual cosa ja no t'has de referenciar a través de les constel·lacions, sinó que fent servir els objectes que tens en el teu carrer o en el teu terrat, digue-li una farola, digue-li una palmera, doncs simplement mirant on ell t'indica, simplement veuràs per on te passa el satèl·lit. Recordeu els de l'Empordà que demà, dia 30 d'abril, a les 22:38, podrem veure aquesta anella de satèl·lits de Starlink. Aprofito per ensenyar-vos dues pàgines web més. Una es diu stuffing.space. Aquesta el que te fa és una simulació de la Terra en 3 dimensions en la que tu te pots acostar i te pots apartar i veuràs tots els elements, tots els satèl·lits que estan flotant. Si cliques sobre un d'ells veuràs l'òrbita que fa. Això és per agafar una mica de consciència de la quantitat d'elements que estan pul·lulant per aquí dalt. Llavors hi ha l'altre, és spacetrack.org, que si t'interessa dades més tècniques pots entrar, et dones d'alta, et registres i et pots descarregar un full de càlcul amb tots els noms dels satèl·lits, què fan, què no fan, per on t'ubiquen i a més també veus el número exacte d'elements que estan flotant, que a dia d'avui estem a 20.597. Desitjo que aquestes nits de confinament us siguin més divertides i que compartiu aquesta informació amb els de casa vostra. Cuideu-vos molt.